Bueno, partidàs, és dels guapos de la Lliga, no? És els partits xulos. Veurem el desgast que ens comporta l'Eurolliga, si ens passa factura o al revés ens dona... Que jo penso que moltes vegades és bo aquesta competitivitat i aquest portar el nostre equip al límit. Al final és un entrenament més d'estar al límit, no? Jo veig que Salamanca està tenint partits més tranquils, resultats més amplis, i nosaltres no, llavors potser portem un entrenament per davant amb elles, no? Però bueno, juguen a casa, Wolfsburg, en públic, tenen una grandíssima plantilla, molt llarga, la incorporació nova de Cooper en l'Alé, una molt bona jugadora, bueno, una de les millors de la NBA aquest estiu, per tant, bueno, no la coneixem, hem intentat analitzar com posar-li les coses difícils, però és que clar, tota la resta també ja és bona, no? Llavors tenim a nivell exterior doncs, els bases que dominen el joc, dominen els temps, dominen els passes, dominen les situacions de pick and roll, bones tiradores, les germanes Samuelson doncs, que, bueno, que pilota que agafen a l'exterior és un perill de sumar de 3 en 3, i a dintre hi ha quilos, hi ha potència i hi ha qualitat, sobretot amb la Hoff en tot el que són les entrades, els desbloquejos cap a dintre. I bueno, un equip molt complet, amb un entrenador que les té molt ben treballades i que les porta al límit i les porta amb una defensa agressiva i amb rotacions constants. Per tant, serà una exigència física molt gran i una concentració que ha de durar 40 minuts si no volem que en 2 minuts ens escapi el partit. Llavors, crec que si la nostra feina hauria de ser estar dins de partit fins a l'últim quart, fins als últims 5 minuts, i en allà que elles notin la pressió de jugar a casa, que notin la pressió d'un partit equilibrat, que notin la pressió dels nervis i a veure com es gestionen aquests nervis i qui tira del carro i qui no, i allà és on tindrem l'opció. Però fins a aquests últims 5 minuts, pam, treball, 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 i no baixar la intensitat i creure.